Segur que podem córrer més. Sí, superlliscada! Volteu-lo! Ho he aconseguit! Sí, és un nen molt animat. I la seva gran passió són els videojocs. Vinga, va, deixa'm en pau. I el que més desitja del món és arribar al Saló de la Fama. Costi el que costi. Dona! Tot i que aquesta vegada no se n'ha sortit. Sembla el comandament del joc. Però ha passat una cosa encara millor. Ha descobert un museu màgic on pot jugar amb una cosa completament nova. Ho sento, però som imparables. Però mentre els nens normals juguen amb altres nens, el Harvey i la Mònica juguen amb titelles. Titelles vivents. Però entre aquestes titelles s'amaga un perill que mai no ha vist ningú. Impressionant! Magnífic, Buster! Fantàstic! Espectacular! Com és possible que el disc tingui tant poder? Hem de fugir d'aquí! Som-hi! Pot un nen enfrontar-se a un ésser maligne? Què fas? Brutal, però ja ho veureu, segur que cau. I podrà confrontar les seves debilitats. Harvey i el Museu Màgic. No m'agrada dir-ho, però és així, estem perduts. Estrena als cinemes el 18 d'octubre.